la vibració d'alguna manera recorre tot el sistema i quan es propaga per aquí pels cons aquests, això sí que mou molt l'aire. Per tant, aquí originem una vibració que es transmet a través dels altaveus. És una de les 18 peces que componen l'exposició d'escultures sonores dels germans Baixet. Fetes amb materials industrials com el metall, el plàstic i el cartó, aquestes peces creen sons sense necessitat d'usar energia elèctrica. Comprenent la relació entre les formes i les maneres amb les que vibren, trobem moltes formes diferents amb molts sons diferents, diguem-ne, però sense necessitat d'entrar en l'electrònica. I això és el que ens permet inventar sons nous senzillament treballant amb els objectes. Fins i tot n'hi ha que funcionen amb aigua. Utilitzem un principi que sembla màgic, que és el de l'aigua i el vidre, igual que amb les copes, l'aigua llisca i alhora frega. Els germans Baixet van començar a estudiar el món de l'acústica musical als anys 50 i van explorar formes noves, materials i sons. Al llarg de la seva trajectòria van crear més de 500 obres i van esdevenir un referent mundial. Van fer una recerca empírica, treballant amb les mans i amb les orelles, i al cap de molt poc es van trobar que tenien tota mena d'objectes estranyíssims, amb sons molt diferents, i a partir d'aquí van començar amb aquesta idea de fer música i al mateix temps muntar exposicions on tothom pogués aproximar-se, diguem-ne, aquestes coses des de dins. L'exposició es pot visitar de forma gratuïta al nou Parc de les Humanitats i les Ciències Socials a la Universitat de Barcelona, una proposta per descobrir i experimentar en primera persona l'art sonor dels germans Baixet.